com a botiga, a Barcelona, puc dir, crec que amb tota la meva seguretat, que som una botiga ja emblemàtica, com altres, com el Múrria o com la Ganiveteria de la plaça del Pi. Hi ha gent que hi ha estrangers, turistes, tot això, que venen aquí per veure en si la botiga i l'encant que té. Doncs la sombrereria 1000, segons escrits que tinc del meu pare, va començar el 1812, el que passa que oficialment ve del 1856. Van començar per la família Antonès, que era el besavi. Van començar a les voltes del Bernardino, que va desaparèixer quan va haver-hi els canvis de carrers a Barcelona, i després van passar al carrer Hospital, primer amb un taller, amb un pis, i després van posar botiga el 1856, que és on oficialment comencem a ser comerciants. I d'aquí, en el 1914, es va fer els canvis, el centre de Barcelona fins llavors va ser allà a la zona del carrer Ferran, les Rambles i tot això, llavors es va canviar més al centre de Barcelona, aquí a la plaça Catalunya, que es va fer i tot plegat. Total, llavors van decidir tancar aquella i el 1917 van obrir aquí, al carrer Fontanella, número 20. Aquí ja va vindre encara el meu besavi, després va vindre, s'ho va quedar ja el meu avi, i el meu avi va adoptar en el meu pare, per qüestions que el meu avi biològic es va morir quan el meu pare era petit, i per amistat es va fer càrrec d'ell. Llavors, a partir d'aquí ja va començar la família Arnau. I fins ara, aquí estem. Totes les generacions han anat passant les seves dificultats, no? O els seus entrebancs. El rebesavi, per qüestió de canviar la botiga de situació pel canvi de centre de Barcelona. El meu avi va enganxar la guerra plenament. El meu pare, diguem que va suportar o enfrontar-se o tirar endavant el que va ser el sinsombrerisme, que deien en aquell moment. I jo diria que crec que he assumit el canvi de com funciona el comerç ara en aquest moment, vull dir, xarxes socials, els lloguers impressionants i la crisi famosa. Totes les generacions han tingut la idea de tirar endavant el que és la barreteria. Com que també sabem l'ofici, això també ens ha ajudat, ens dona una diferència amb els altres, i estimar els barrets moltíssim, això és la base de tot. En tots aquests anys, doncs ja una vegada es va posar l'empresa aquí al carrer Fontanella número 20, es va catalogar com una botiga, ara diríem, com molt moderna, no? Els aparadors plens de miralls, la botiga amb uns armaris fets a mida, clar, els feia en aquell moment, específics de cada prenda, i en si d'homes, en si era una botiga d'home, amb barrets d'home, s'hi venien raspalls, paraigües, coses així. Sempre amb el punt de taller, que és aquí on crec que hi ha la diferència. Hi ha hagut una sèrie de canvis, va haver-hi, sobretot ja a l'època del meu pare, que no es valorava tant l'antiguitat, l'ambientació original i coses d'aquestes, va haver-hi bastant canvis al que va ser la façana, els lletreros, coses d'aquestes, va arribar a posar aluminis i coses d'aquestes, fins que va arribar l'ajuda de l'Ajuntament i ens vam considerar guapos, botiga guapa, i llavors anem a tornar als orígens, el lletrero
amb vidre, amb or i coses, amb el negre i daurat, que és el nostre color i la nostra imatge corporativa. El que era la part externa, netejar bé, pintar bé els armaris i tot això, i valorar una mica. Vam anar augmentant el que era la manipulació del barret, sobretot, jo que sé, el client si volia que li canviessis la forma de l'ala, la copa, fent peces, gorres, tot aquest tipus de coses ja més personalitzades o encàrrecs. I llavors ara ja hem arribat al punt de tornar molt, molt, molt als orígens, és a dir, tornar a treballar molt, a fabricar fins i tot nosaltres en el nostre taller, peces úniques, peces molt específiques, i aquí a la botiga els canvis que hem fet és que la part interna on estem ara, antigament es va convertir en un magatzem i ara ho hem tornat una mica als orígens. De moment no hem pogut mantindre perquè es va tirar tot el mobiliari que hi havia aquí antic. Si tot va bé, algun dia ho tornarem a fer. Però, evidentment, s'ha tornat a recuperar el que era aquesta part de botiga. I creiem que té el seu encant i la gent s'ho passa força bé. Sobretot és una zona de dona i que també és el canvi que hem fet fa relativament pocs anys, que és enfocar a tocar l'article per tothom, home, dona, inclús tenim coses de nen, gorres, així, coses molt divertides. En el que és referent als aparadors d'origen, ja he comentat que es va fer, que tot el fons eren miralls. Què es van trobar, tant el meu avi com el meu pare? Que el mirall no deixava veure bé el producte, matava una mica ben bé la visió del producte que tenies. Llavors es va optar per posar uns plafons tapant els miralls. Jo crec que em ve del meu pare, però sempre hi hem posat molt carinyo en els aparadors. Evidentment és la peça que fa que la gent es pari, que la gent miri i dona també una diferència. És el primer punt on pots començar a vendre producte. Llavors, intentem i ens hi esmerem molt dintre del que és les tendències i les coses que venen de moda i tot això, treballar molt als aparadors i sembla ser que a la gent els agrada i s'hi paren. Dintre de la vida d'aquesta empresa o botiga, diguem-li com vulguem, hi ha les històries de que a vegades els barreters entre ells han sigut unes relacions complicades, però no sempre. Vull dir, el meu pare va ser molt amic del Prats, del fill, de l'Arnau, de Rius, de Gasol, de molts barreters que hi havia per aquí a Barcelona. Què passava? Que, per exemple, el fill Prats va agafar una malaltia i va veient que no podria seguir, que va ser quan va tancar la seva botiga de Rambla Catalunya, li va passar quadres, materials i coses d'aquestes. I amb l'Arnau, que era el barreter del Gaudí, va passar el mateix. Va passar història, diguem, en el meu pare. I una d'ella és el perfil del Gaudí, que el tenim. Que per nosaltres és curiós, perquè és un perfil craneal que s'agafa amb un aparell i marca totes les imperfeccions del cap, de l'os, diguem, i llavors amb això es feien els barrets, o es poden fer perquè tenim material, maquinària, diguem, per fer això. Es fa el barret a mida. Curiositat del Gaudí, que tenia un cap amb poques imperfeccions, quasi diria, que ni les tenia, perquè sempre a vegades hi ha algun bony, alguna cosa, i ell és que se li veu tot el perfil molt polit, i això és curiós. Per aquí, personatges, tenim un llibre on tenim moltes signatures, però poder les més conegudes i les més impactants a l'època del meu pare i del meu avi va ser la Ingrid Bergman i relativament fa poc la Scarlett Johansson, per dir alguna cosa, a part d'humoristes, directors d'orquestra, de cine, Francis Ford Coppola, tota aquesta gent que mínimament venen a Barcelona i tenen ganes de buscar una prenda, venen aquí. La part més externa de la botiga, un cop s'entra en ella, era una botiga que s'ha mantingut el màxim possible, amb
el que és quan s'ha fet alguna restauració o així. Hi ha els mobiliaris originals dels mostradors, el que són tots els armaris. El que sí es va fer és treure el que era la porta, les portes d'un tros dels armaris, perquè si no no es veia producte. I nosaltres ens anem a donar que la gent, quan obries l'armari i veia tota aquella quantitat de barrets, els hi encantava. Llavors vam considerar que ens teníem que adaptar una mica en el moment i per ajudar-nos una mica a tirar endavant i que es veiés més el producte, treure un tros. Però en si la botiga no s'ha tocat.